Aquest dilluns s'han presentat les jornades gastronòmiques de l'arròs, arribant a la majoria d'edat a la 18a edició amb 26 establiments participants entre restaurants i hotels de Lloret de Mar. Com a convidats especials s'hi sumen per primera vegada els alumnes del cicle formatiu en cuina i gastronomia de l'Institut Coll i Rodés. Ens ho van proposar l'any passat, ens va semblar una idea boníssima, van comentar amb l'alumnat, van estar encantadíssims també de participar-hi i bueno, ha sigut una manera de fer conèixer i de fer veure que els alumnes que tenim nosaltres al cicle són capaços de poder participar en unes jornades tan importants com aquestes. Any rere any han anat formant grans professionals del sector que, a dia d'avui, comparteixen els seus coneixements i il·lusió per l'ofici de les empreses del sector. A més, ofereixen un servei de restaurant a la seva aula d'aplicació des de dimarts a divendres, on els alumnes presenten les seves elaboracions i les seves capacitats de servei a les persones que venen a compartir les classes amb ells. Els cuiners de Lloret ofereixen aquest mes de maig menús que parteixen dels 29 euros i que tenen l'arròs com a plat principal. La qualitat mitja dels restaurants de Lloret és altíssima i la relació qualitat-preu és altíssima i la varietat és absoluta. Pots menjar amb uns horaris absolutament diferents a la resta de llocs. Tenim les cuines sempre obertes, per tant vol dir que tenim una vocació de servei molt, molt gran. Els menús ofereixen des del lloretenc arròs de l'art fet a l'antiga manera dels pescadors a altres receptes més innovadores. Els plats es combinen amb productes de temporada i de proximitat. A més, amb cada menú s'obté una entrada en els jardins de Santa Clotilde, una altra al casino i dues hores gratuïtes en els pàrquings municipals.